Jordi Bellveny, molt benvingut a Terrícoles. Bona nit. Vostè és filòleg de formació, és fundador de l'Institut Nova Història, és autor de nombrosos llibres i articles sobre la censura de la història i també on reivindica, en molts d'aquests articles i llibres, la catalanitat de la descoberta d'Amèrica. Cristòfol Colom, príncep de Catalunya, llibre que va escriure el 2006, i l'any passat es va reeditar Brevíssima relació de la destrucció de la història, la falsificació de la descoberta catalana d'Amèrica, editat per Librux. Qui va falsificar i amb quins objectius, segons la seva tesi, la descoberta d'Amèrica? Bé, de fet, jo el que afirmo és que la història ha estat falsificada per una maquinària d'estat. Aquesta maquinària d'estat té diversos tentacles, per exemple, el Consell Reial. Hi ha tots uns senyors que estan dedicats a... Parlem de la història d'Espanya. Sí, de la història més propera, però en general és així a tota Europa per algunes notícies que he anat podent veure, no? O sigui que si hi ha una cosa inherent al discurs de la història és el retoc del discurs de la història, i això es veu des de molts àmbits, a molts països i en èpoques molt diverses. Però en la monarquia espanyola, al segle XV i al segle XVI, el discurs de la història es revisa, se supervisa, s'arregla, per dir-ho així, des de l'Estat. I deia que l'Estat té diversos tentacles, un d'ells és el Consell Reial i un altre és la Inquisició. Per tant, en alguns casos veiem que el president del Consell Reial i de la Inquisició és el mateix personatge, amb la qual cosa es facilita molt millor aquesta tasca de redefinir els fets, no? Perquè es tracta d'arreglar aquells fets que molestin o siguin perjudicals per l'Estat, i s'arreglen. Per entendre tot el que ens explicarà, sobretot al voltant de la figura de Cristòfol Colom, potser és important entendre això, no? Que aquella època, el segle XIV-XV, era molt diferent del món actual, que no podem interpretar aquella època amb els ulls d'avui, no? Quin seria el context polític on s'inicia aquest primer viatge de Colom a les Amèriques? Bé, aquí, com tu has dit, està clar, no podem interpretar l'estat espanyol actual pensar en la monarquia hispànica del segle XV, el 1492. Espanya estava dividida en el regne de Granada, que acabaven de conquerir tot just, el regne de Portugal, els regnes de Castella i Lleó, Navarra, que encara no havia estat incorporada a la monarquia hispànica, sinó que tenia un rei propi, i després hi havia la Corona d'Aragó o nació catalana, composada de diversos estats. Quan es parla que Cristóbal Colón fue a la corte de los reyes de España, clar, a quina cort? A la de Castella? N'hi havia diverses. Clar, com a mínim dues. Tenia la castellana o la catalana. Com que es tracta d'una empresa nàutica, i això és el que hauríem d'entendre bé, i sabent que a Castella no hi ha mapes cartogràfics al llarg de tots els segles XIII, XIV i XV, no hi ha consulats, no hi ha llotges, no hi ha tècnics de navegació, no hi ha escoles d'instruments de navegació, no hi ha escoles de pilots. Clar, els reis catòlics anirien a buscar els experts per fer aquesta gesta nàutica en un lloc on no n'hi havia, i tenint-los tots aquí. Aquí hi ha les llotges, hi ha les drassanes, hi ha la marina de guerra, hi ha la marina mercant, hi ha una burgesia molt puixant, hi ha la casa de contractació, hi ha els mercaders, hi ha els cosmògrafs, els cartògrafs, hi ha tota la tradició cartogràfica medieval catalana que està lloada per tots els especialistes internacionals. Aquesta gent, aquests reis, no tindrien en compte tot això i s'anirien a buscar allà on no hi havia res. Aquesta, per a mi, seria la qüestió. Però la historiografia oficial ens diu que Colom, Cristòfol Colom, era genovès. A més a més. Era genovès, per tant, el principal port de la Mediterrània d'aquell temps. Gènova? Home, no, hi ha diversos ports. Gènova, pensa que Gènova és una ciutat-estat petiteta i que alguns diuen que al final del segle XV ja havia entrat en una crisi política i ja era governada pels ducs de Milà. Per tant, Catalunya no és governada mai pels ducs de Milà. En tot cas, mitja Itàlia o més de mitja Itàlia és governada per catalans. O sigui, la perspectiva que nosaltres hem creat sobre el passat
és antagònica a la que tenim d'avui dia. Els catalans del segle XV no eren una autonomia espanyola. Era una nació amb els seus reis, els seus monarques, les seves institucions, la seva moneda, les seves aliances polítiques internacionals que no depenien de Madrid, i després una marina mercant. Aquesta marina mercant va acompanyada d'una marina de guerra, amb una infanteria i un armament totalment revolucionari a l'època, amb la introducció de la pólvora com a mecanisme militar d'última tecnologia i van conquerint territoris. I quan els francesos ens ocupen en algun cas, doncs els repel·leixen immediatament. Anem a la figura de Colom, que és la que vostè ha investigat a fons i que és l'origen d'una polèmica històrica. Vostè com es topa amb Colom? Bé, jo em topo perquè jo vinc, com has dit molt bé, sí, jo soc filòleg i feia poesia, havia fet algun relat curt, i aleshores, a mesura que s'acostava l'any 92, vaig pensar que podia fer una novel·la sobre aquelles gestes de l'any 92, amb en Colom, i els mariners de Castella, i tot tal com deia la història, però amb la possibilitat que en Colom fos català, perquè jo havia sentit a dir que hi havia hagut un historiador sud-americà, un peruà, que després vaig saber que es deia Luis Ulloa, i que després vaig llegir, que aquest senyor deia que en Colom era català. I aleshores vaig pensar fer una novel·la on posaria un Colom català a dintre de tota l'estructura nàutica. Aquest era un peruà que ho va dir en el segle XIX, ja. Sí, a final del XIX, i aleshores a començament del XX ja va publicar tot un seguit de llibres, primer en francès i després aquests llibres van ser traduïts al català i al castellà i va canviar força la perspectiva. Per tant, aquesta hipòtesi de que Colom és català no és de fa 4 dies, ve de lluny. No, fa més de 100 anys. Però i per què, diguem, els catalans des del segle XV no mai han reivindicat? O sigui, per què abans aquesta catalanitat de Colom no s'havia reivindicat? Perquè és molt complicat, perquè com que és un tema d'estat negar-la, t'arrisques penes, perills, i bé, i això els historiadors i els literats del moment van amb molt de compte. Es deixa com entredit. Algú comenta que el seu cognom és català, i per tant, si té un nom català, insisteixen per temes molt de forma tangencial i de temes secundaris, però ho van introduint. Per exemple, els Bofarull i Víctor Balaguer diuen en les seves monumentals històries de Catalunya que tota l'empresa de la descoberta d'Amèrica està portada per catalans, però gestionada per Castella. I quan fan el monument d'en Colom a Barcelona, que és el més important i més gran del món, i posen part d'aquesta història, i posen 4 catalans a la base per dir els pilars d'aquesta gesta hi ha en catalans. Ara en parlarem d'aquests personatges, però es topa amb... vol fer aquesta novel·la històrica i es topa amb Colom. I a partir d'aquí començo a veure que no lliga res. No començo a investigar, començo a buscar la informació encara per nodrir aquests fets d'aquesta novel·la. I no em lligava res. En Colom tant és un gran navegant com no ha navegat mai. Tant ha estudiat a una universitat com no té estudis. Que és un escriptor prolix i prolífer i que fins i tot es fa broma sobre la quantitat de paper que gasta en alguns escrits burlescos, o no sap escriure. Li surt també aquesta faceta de corsari que tenia? Sí, evidentment, però aquesta faceta de corsari ningú no la nega. O sigui, jo et dic que quan m'hi aproximo i veig que hi ha tants temes tan contradictoris, que neix a no sé quants llocs, que surt amb les 3 caravel·les de 8 o 10 ports diferents. I pensar, una cosa tan simple com sortir d'un port, per què la donen de formes tan contradictòries? I això va portar-me a sospitar que potser passava alguna cosa a les impremtes. I a partir d'aquí és quan començo a buscar informació sobre impremtes, control d'impremtes, la censura... Es troba amb la llei d'impremtes famosa, no? I surt tot això, i aleshores el que veig és que, esclar, no és que en Colom s'amagués, és que el anaven amagant de mica en mica i al llarg de tots aquests anys. Per tant, vostè té la tesi que ell no va voler amagar la seva identitat? És que no podia, perquè era un home d'estat, amic del Sant Pare, vivia a la cort, cobrava nòmina,
era virrei, almirall, governador, general... O sigui, són càrrecs molt, molt, molt importants i no pot ser que els donguessin a un qualsevol i que, a més encara es pogués amagar. A mi, posant així una mica de paral·lelisme modern, seria com si poguéssim dir que el senyor Aznar o el senyor Pujol o el senyor Maragall amaguessin la personalitat. No, home, no es pot amagar. Parlem d'en Pasqual Maragall, tothom ho sap, parlem d'en Jordi Pujol, tothom ho sap, el que en tot cas no sabem és on amaguen les sabates o els mitjons, però ells no es poden amagar perquè han tingut càrrecs, perquè han estat al capdavant d'estructures de poder, perquè han dirigit empreses, pel que sigui, no es poden amagar. En Colom igual, o molt més encara. I vostè troba un seguit de documents o de contradiccions que el porten a afirmar que Colom era català, com ja sabia. Sí. Qui era Colom i on va néixer? Després anirem als viatges, no? Que sembla que el segon clarament està demostrat que va sortir de Barcelona i hi ha més polèmica al voltant del primer. Sí, està clar, és molt estrany això, no? Que justament el segon tot estigui organitzat a Barcelona. Hi ha més de 100 documents conservats en arxius diferents que expliciten d'una forma clara i sense cap mena de controvèrsia que els reis preparen tota l'expedició segona a Barcelona. Això, ara, la primera és on hi ha aquesta controvèrsia, però hi ha controvèrsia perquè jo he començat a treure informació dient que no podien ser palos, agafant també una tesi anterior d'una investigadora que es diu Teresa Baquer i de la qual hem estirat tots els que hem vingut al darrere. Vostè té la tesi que Colom va sortir de Pals, del port de Pals de la Costa Brava. De l'Empordà, exacte. Perquè a Palos no hi ha cap infraestructura, no hi ha escoles de navegació, ni cartografia, el riu baixa, quan baixa molt, baixa 1,10 m, 1,20 m d'aigua, i les caravel·les tenien una quilla de 3 metres, o sigui que d'haver sortit d'allà haurien d'haver fet un solc de 2,5 metres per sota terra. La cosa no té ni cap ni peus. Fa poc, també, un navegant que ha creuat l'Atlàntic, en Pere Forés, va demostrar que era impossible. Amb les referències que donen els diaris d'aquella sortida, que en Colom sortís d'allà per les marees, pels vents, pels cursos de l'aigua, pels corrents i per una cosa molt senzilla, que més que el tercer dia de sortir, una nau perd el timó, o sigui, s'espatlla el timó. Navegar sense timó per l'Atlàntic és materialment impossible. Aleshores, tot ens fa pensar que havien de sortir del Mediterrani, les banderes que porten les 3 caravel·les... I Pals, quines proves vostè o quins documents ha trobat que li facin mantenir la hipòtesi de Pals? Hi ha diversos documents en què mariners que van amb en Colom a Amèrica estan afincats a Pals, a Torroella, a l'Empordà, a altres llocs de l'Empordà, a Palau-saverdera, Torroella de Montgrí, quan he dit, Torroella de Montgrí, Pals, Palau-saverdera i... O sigui que els mariners que el van acompanyar eren molts empordanesos. Sí, Castelló d'Empúries, per exemple, trobem els germans Cossa, en Gaspar i en Joan Cossa, a Castelló d'Empúries. Pensem també que s'acabava, feia uns anys que s'havia acabat una guerra civil devastadora a Catalunya, que va del 1462 al 72, o sigui, feia 20 anys que s'havia acabat aquesta guerra, però alguns cabdills que hi participen no havien renunciat o no havien abdicat o no s'havien retut, sinó que havien continuat fent de corsari, per això dèiem que en Colom és un corsari, i s'havien refugiat aquelles parts que van entre el nord dels Pirineus, a Marsella, a Cotlliure i aquests ports del nord, perquè la guerra, els últims llocs que acaba la guerra és a l'Empordà. O sigui, l'últim lloc a caure és l'Empordà. Per tant, Colom també va tenir relació amb el sud de França, en aquest sentit? Sí, hi ha una carta que parla que està a les ordres del rei Renat i que l'envia des de Marsella. Què fa en Colom a Marsella? Home, quan Renat d'Anjou és rei dels catalans, entre el 66, 1466, i el 72, el seu estat major és a Marsella. I aleshores totes les relacions amb Catalunya, amb València, amb Mallorca, amb tots els estats de la nació catalana, es fan des de Marsella, i en Colom és a Marsella. Per tant, això explica que en Colom està servint Renat d'Anjou. Qui era i on neix Colom? Qui era i on neix? A veure, on neix no ho sabem perquè no tenim allò, la màquina, per filmar on ha nascut aquest senyor. Si tinguéssim aquest document no hi hauria aquesta controvèrsia. Clar, això està clar. El que passa que sí que el document aquest jo l'identifico amb una família. No tenim el paper, però si tens la família,
el pots encavillar. Tenim el cognom, tenim la ideologia, tenim els reis que serveix, tenim els seus referents, tenim els seus escrits, tenim la seva llengua, tenim els símbols que acompanyen les caravel·les, tenim els amics amb què parlen i negocien tot el tema i es fan contractes per primer viatge transoceànic, estan també vinculats a la família dels Colom de Barcelona. O sigui, per mi, dir que en Colom ha nascut en algun lloc, dir que en Colom ha nascut la família dels Colom de Barcelona. Això sí que gairebé al 100% Colom que va es ser pot afirmar. president de la Generalitat. Un germà d'aquest Colom que va a Amèrica és president de la Generalitat del 1464 al 67. Aquest trienni, en Francesc Colom i Bertran, és el president de la Generalitat. I segons la seva hipòtesi, el seu germà, Joan Colom, no? Sí, era aquest, era el descobridor d'Amèrica famós. Era el descobridor d'Amèrica. I aquest, per tant, quan va anar a Amèrica, quants anys tenia? Doncs n'havia de tenir com uns 78, una cosa així. I en aquella època, travessar l'Atlàntic amb un vaixell com aquell amb 78 anys? Ell no remava, Hi ha gent que m'ha dit, home, això és impossible. No, ni remava, ni s'enfilava al pal de Massana, ni a la gàbia, ni arriava a les veles. O sigui, ell simplement estava en un lloc una mica, suposo, privilegiat per anar donant ordres i ja està. I li portaven el menjar, dormia i no feia gran cosa. Supervisava els mapes perquè sabem que en algun moment donat que sembla que han de saber exactament on són i les naus s'aproximen molt entre elles i contrasten les rutes i diuen som aquí. No fa gaire cosa més. O sigui, avui dia seria com si posessis a dalt d'un avió i des d'allà a la cabina... Ja, però 78 anys al segle XV no són el mateix que ara, no? Que avui hi ha molta gent que... Bueno, un s'imagina creuar l'Atlàntic amb aquestes condicions. Oh, ja, però ni nedava ni remava. Vull dir, això, creuar l'Atlàntic, avui dia hi poses un home de 90 anys o 95 o fins i tot abans de morir i el creua. Clar, el fet que no hi hagin tampoc imatges, pintures... No hi ha res, no? Alguna descripció, em sembla, per escrit. Hi ha moltes cròniques, totes... Però cap imatge ni cap pintura, Sí, hi ha pintures, sí. Mira, ell quan torna d'Amèrica escriu una carta per fer conèixer que ha trobat aquestes illes noves, una nova humanitat, que per això després se'n diu el Nou Món, i per això porta uns indis a Barcelona, que els bategen a la catedral, i hi ha una placa en llatí que ho explica, com diversos cronistes també fan, i d'això se'n comencen a fer dibuixos. En aquesta carta que s'ha dit a Barcelona, el mateix 1493, ja hi ha dibuixos. Hi ha dibuixos de Colom, també. No, d'ell no. Millor dit, de la nau, en algun cas es veu algú que s'interpreta que és ell, perquè és un home dalt d'una caravela, i interpretem que és ell, del rei Ferran, de les illes descobertes. Hi ha diversos gravats. A partir d'uns anys, cap a la segona meitat del segle XVI, ja sortiran llibres amb tota mena d'il·lustracions que són molt espectaculars i que han fet servir un gran nombre d'antropòlegs per aproximar-se als primers indis que hi havien, com vestien, el seu armament, com es pintaven la cara, on vivien, no? S'han fet servir aquests llibres per aproximar-nos d'una manera plàstica a aquells primers homes que van trobar. En tot cas, els Colom es van enfrontar en el rei, en el pare del rei, no? El pare del Ferran, i per tant no eren massa ben vistos, no? Eren molt mal vistos. Llavors, com és que el rei accepta encarregar-li aquesta missió tan important a un senyor que es diu Colom, d'una família, perquè el rei ho devia saber. Sí, i tant. Quan era una família que havia fet la guerra i s'havia oposat, doncs... Sí, és veritat. Això realment sobta, i no ets el primer que ho comenta, i jo també vaig trigar una mica a entendre-ho, però després, a la que analitzes la Guerra Civil, i al començament la gairebé totalitat de nobles, està estudiat això, la noblesa catalana a la Guerra Civil està estudiat i molt ben detallat, i vas veient com al començament tots els nobles estan en contra del rei. Després la meitat, i passen a l'altre bàndol, per tant, després gairebé tots a l'altre bàndol, i al final en queden 3 o 4 que no volen passar a l'altre bàndol. Però de mica en mica van demanar perdó. Sabem que un perdó d'una família Colom, del germà de Cristóbal Colón, diuen el famós Colón, en Lluís Colom, demana perdó al rei i també l'accepta.
I la gent va tornant de mica en mica i, clar, no pots, o estàs en contra el rei contínuament o no hi havia partits polítics d'aquella època, no? O sigui, estàs i tens, diguem, la benedicció del rei o estàs en contra del muntatge i has d'anar atacant-lo des de fora. I això els Colom ho fan durant forces anys, però també, finalment, acaben demanant el perdó i el rei l'accepta. Tot i així, les negociacions no duren 15 dies. En Colom i els cronistes diuen que van ser àrdues, dures, dificultoses... Perquè els hi financés el viatge. Sí, clar, perquè el rei acceptés estar al davant d'aquest viatge. I en Colom no se'n fiava, i se'n va, i tornen, i es reprenen, i fins al cap ben bé 7 anys no hi ha un acord. I qui van ser les persones? O sigui, d'on van sortir els diners? Perquè també es parla de que podien ser diners dedicats a les creuades, no? Sí. I, per tant, aquí juga també el paper de la religió, el paper que pot poder tenir els papes amb tot aquest procés. Jo, aquest és un tema que, sincerament, no m'ha preocupat gaire. O sigui, m'ha preocupat el fet que hi van haver una injecció de diners, que aquesta injecció de diners es va vehicular a través del tresorer general, d'en Lluís de Sant Àngel, com diuen una gran part dels cronistes, i m'ha interessat des del punt de vista... Català d'origen valencià. Sí. I aragonès, que és una família, Sant Àngel són una família... És un dels que està en l'estàtua de Colom, no? També, o sigui, si algú després, demà, vol anar-ho a veure, veurà aquest en Lluís de Sant Àngel, allà a l'estàtua d'en Colom, i veurà també, per exemple, a la Caravel·la, que no hi ha cap escut de Castella i de Lleó, que hi ha l'escut de Barcelona. O sigui, la gent que va construir allò el 1888 va voler donar un missatge clar, i veurà altres personatges, no? Però aquest Lluís de Sant Àngel hi és amb un cofre. Fa uns anys, en un article a La Vanguardia, en Lluís Permanyer deia «¿Dónde está Colón?», perquè hi ha en Lluís de Sant Àngel donant els diners, però en Colom ha desaparegut. Hi ha una foto antiga on hi és, però si avui hi aneu ja no hi ha en Colom. Per tant, que també supera tota una mena de censura moderna, fent desaparèixer uns personatges o fent com si mai no hi fossin o no restituint-los, que també això ho hauríem de reparar, perquè si hi ha fotos que en aquell monument d'en Colom hi havia el senyor Colom... O sigui, vostè està dient que va desaparèixer una figura... Sí, exacte. L'única que ha desaparegut és la d'en Colom, quan en Lluís de Sant Àngel li dona el cofre amb els diners, perquè si aneu i ho veieu, veureu que dona un cofre a ningú. Allà també hi ha el Ferrer de Planes, no? Un dels millors cartògrafs de l'època. Sí, és un gran cartògraf. Que va anar en el segon viatge. Va anar això ja no ho sé si va anar a cap viatge. Això ja no t'ho puc assegurar. És possible, no hi ha prou informació per assegurar-ho. El que sí que està clar és que quan Ferran el Catòlic demana al papa que li dongui una butlla que li permeti canviar la divisió del món, perquè abans d'en Colom anar a Amèrica el món el dividien entre dalt i baix, amb una línia que el dividia així, a dalt per Espanya, al sud per Portugal, i aleshores Colom no podia haver anat mai més avall de certa línia. Però clar, això tallava el continent d'Amèrica en dues meitats. I això, esclar, posava una mica de mal de ventre als monarques, perquè nosaltres ho hem trobat i ara Portugal se'n quedarà la meitat, i fan canviar la divisió de la terra, i la fan de dalt a baix, el famós tractat de Tordesillas, que va de dalt a baix. I aleshores per Portugal només li deixen un palet del Brasil, i tota la resta és per Espanya. I això, aquesta famosa línia divisòria del globus terraqüi, aquesta divisió entre Espanya i Portugal de les noves terres descobertes, la fa precisament en Jaume Ferrer. Per tant, un bon cosmògraf ho havia de ser. Escolti, el fet ja porta 20 i escaig anys defensant, investigant totes aquestes idees sobre la catalanitat de Colom, amb altres historiadors, també del país, això li ha portat molts problemes? M'han aportat, sí. El que passa que jo, com que havia jugat a futbol, tenia una especialitat que és el dribbling en curt. Intento driblar una mica aquests problemes i encaixar-los com una mena de superació, de repte, de superació personal. Jo trobo que el més fàcil seria quan em van pressionar, perquè jo era a la universitat fent la tesi doctoral, el més fàcil quan em van pressionar seria haver canviat de tema. El van pressionar perquè abandonés el tema de la investigació. Sí. I van pressionar també el seu director de tesi? Jo diria que sí, però això en tot cas un dia el podries entrevistar, que a més donaria molt de joc, jo diria que sí. Però vostè ha llegit la tesi ja?
No, no, perquè com que el van pressionar, jo vaig haver de deixar la tesi doctoral, no?, en curs. Però això no m'ha impedit d'investigar i de publicar llibres. Jo no he pogut resseguir aquests estudis des d'una perspectiva acadèmica, la qual cosa els serveix per dir que jo no tinc cap aval acadèmic i que tot el que dic... Si vostè se sent que l'han discriminat del món universitari, del món acadèmic... No, no és que em senti, és que és així i tinc els papers que ho diuen amb totes les lletres. Vostè no pot continuar fent la tesi doctoral. Però això, en lloc de ser un problema, no ha sigut per mi un problema. El problema continua sent per ells. Perquè ara aquest debat podria haver estat circumscrit a l'àmbit acadèmic i no passaria res. Un senyor diu això, l'altre diu allò. Però ara no. Ara és un debat que es fa totalment al marge de l'acadèmia. O sigui que la investigació, la recerca, la documentació, totes les noves aportacions de coses que pensàvem que no hi eren i que estan apareixent, tot això es fa al marge d'un ens que hauria d'avalar la recerca, l'acadèmia, la documentació, on s'hauria de jutjar tot això, i no es fa. Per tant, nosaltres ens estem convertint en una mena de pare acadèmia, de pare universitat, perquè realment no hi soc sol, com tu molt bé has dit, gairebé hi ha un centenar d'investigadors que estan en aquesta línia, no?, de saber què ha passat a la nostra història més enllà de la censura. I quin document, perquè a vegades passa això, no?, que una tesi que sembla boja d'entrada s'acaba confirmant. La història n'està plena de casos d'aquests. Quin document, o què faltaria, quina prova definitiva perquè realment aquesta hipòtesi que Colom era català estigués acceptada també per la comunitat acadèmica? Breument. Jo crec que tal com estan les coses ara, la partida aquesta d'escàs, la comunitat acadèmica no ho acceptarà perquè seria acceptar la derrota o acceptar que tot el que han dit és fruit més que dels fets de la manipulació censora. S'han cregut un conte de fades que els censors han introduït allà amb la finalitat de tapar els fets. Reconèixer això és molt delicat. Jo no sé què ha de passar. El que ha de passar podria ser és que la nova classe política catalana, la política amb consciència i voluntat d'estat, assumeixi la nostra història sense complexos, que analitzin les proves, que posin, per exemple, entesos en història de diversos països, que no estiguin supeditats a possibles coaccions per part del govern espanyol i que ho analitzin. Molt bé, senyor Bilbeny. Amb aquesta proposta l'acomiadem. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i explicar-nos, diguem, aquesta figura de Colom que no deixa de tenir molt de misteri, encara. Moltíssimes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres.